Gestionarem amb les associacions de comerciants la implantació de noves activitats econòmiques que milloren l'oferta comercial i de serveis i augmenten l'atractiu comercial de Benicarló. Hem de potenciar les nostres capacitats turístiques, promocionant el nostre patrimoni històric, cultural i les nostres festes tradicionals i l'oferta esportiva i de naturalesa. Cal recuperar i rehabilitar el casc antic de Benicarló per acabar amb els locals buits i així dinamitzar el nostre comerç i potenciar l'activitat al centre de la nostra ciutat.